Bé, per anunciar el nostre vot en contra, nosaltres també som del parer, com s'ha dit, que la moció pròpiament el que pretén és fer un barreja i fonamentalment posar al punt de mira una religió, l'islam, que per altra banda condemna, l'islam condemna una pràctica com aquesta. Per altra banda, fonamentalment jo crec que la moció cau per si sola quan demana que hi hagi una menció específica a l'islam, quan hi ha cultures a Sud-amèrica que també tenen aquest problema i com també ja s'ha apuntat per part del diputat a altres col·lectius. Per tant, aquí fonamentalment estem parlant s'ha parlat d'un marc de convivència i el marc de convivència que estem defensant és el de la llibertat, el de la llibertat i el de no contraure matrimoni amb coacció. Això és una qüestió cultural que ha de ser atacada d'una manera transversal. Vostès, ho he mirat, vostès es van fundar, els senyors de Vox, el 2013. El 2014, a Girona, ja va haver-hi el primer protocol per tal d'atacar aquestes pràctiques i feia molt de temps que s'estava treballant amb aquesta realitat. Per tant, aquesta realitat sembla que ara, d'alguna manera, vostès l'estiguin descobrint i s'exclamen. El cert és que la moció el que pretén és fer un atac a el que és el multiculturalisme i amb això no hi estem d'acord. I només dir una cosa també, quan vostès proposen aquesta moció, ho consideren violència intrafamiliar? Ho dic perquè la seva tesi és que la violència de gènere no existeix. Evidentment, els matrimonis forçats són violència de gènere. Això és el que diuen els protocols. Vostès, de fet, ni tan sols han llegit el protocol. El protocol aquest que vostès suposadament diu que defensen, per començar, s'arromba la seva tesi quan vostès neguen l'existència de la violència de gènere. I aquests protocols, tal com nosaltres pensem que s'han d'implantar, és reconeguent que aquesta és, primer de tot, una violència de gènere que afecta especialment a les dones. Malgrat que no només, perquè quan algú està obligat a casar-se també pot afectar puntualment a un home. Però, segons vostès, no existeix la violència de gènere. Existeix la violència intrafamiliar. Per tant, estem parlant de llenguatges diferents i, sobretot, amb objectius diferents. El seu objectiu és únic i exclusivament criminalitzar un col·lectiu i el nostre, justament, el que volem és educar-lo en aquesta llibertat i anar caminant per tal de generar una societat que realment aquesta xacra realment quedi eliminada, però no per suposat que no serà amb els seus mètodes, sinó amb aquesta consciència i amb aquest treball absolutament transversal de totes les institucions. Moltes gràcies.